dit, com tant nosaltres aquest dissabte a Barcelona hi ha moltes activitats, i nosaltres hem programat una, que és aquesta mostra de documentals solidaris que porta el nom del nostre programa, el Tots per Tots, que fem a la Com. I estarem dos dies aquí passant documentals fets per les ONGs i fets per documentalistes que diguem solidaris i que segurament hi haurà moltes coses a dir a aquestes cometes. Després, a la una, tindrem temps per parlar-ne de documentalisme solidari. Anirem molt per feina perquè es tracta de veure els documentals sobretot, però hauria demanat a aquestes persones que m'acompanyin en aquest moment a començar aquesta mostra. Una és a Lourdes Salinas, que és el director del Festival Internacional Documental de Cucurit, que arriba a la seva novena edició l'any 2009 i que ens acull com una secció especial i que nosaltres ens fa molta il·lusió, des d'en ell. Francesc Viola, que és el director general de Com Ràdio, que és un dieta de bifes inicial d'aquesta aventura solidària en la Porta d'Embrancats, i en Manel Vila, que és comissionat de l'Alcaldia de Barcelona per la Cooperació Internacional de Solidaritat i la Pau, que és el que ens ha donat el suport econòmic i financer tan important per tirar endavant aquestes iniciatives. Després li demanem també al Josep Penedès, que és el documentalista, el director documental d'Esclafados, de Colòmbia, que és amb el que ens veiem la mostra, tot i que a la sala 2 és el projectant promos de les ONGs, que ens introduixi ràpidament al seu documental. I una pregunta ràpida per les tres persones que ens acompanyen. Una és a Lugo, demanar-li que em reiteri, que us expliqui, que ja ho sé, per què li va semblar una bona idea incorporar la nostra mostra al documentari d'aquest any, que quan vam anar a veure, li va explicar ràpidament el que sigui de l'any. Però bé, bueno, vamos, això va bé. Per què li va ser una bona idea que ja estigui amb vosaltres? Hola, bon dia. Básicamente creo que hay una línea que identifica un poco el trabajo que nosotros venimos digamos, desarrollando, que es también un tema de la memoria histórica que digamos, nos compete y que cada año nosotros siempre estamos proyectando documentales también de ONG que han participado incluso dentro del festival, pero evidentemente que no, nuestra parrilla programática no nos permite ni por tiempo ni por... porque claro, recibimos más de 1000 documentales para competición y esto hace imposible que estos documentales muchas veces se vean proyectados. Nuestra intención es que todo se programe, ¿no? Y esto es esta idea que se ha vinculado también con otro proyecto que es de conectar. Entonces nosotros hemos creado una nueva sección que se llama Producción, donde daremos cabida, digamos, a todos los proyectos que tienen que ver con trabajos más solidarios, más trabajos locales, y esta es un poco la idea del proyecto. O sea, son proyectos afines, yo creo, a nuestra propia línea editorial, y los hemos acogido. Y yo, digamos, agradecerle también a esta iniciativa porque creo que es necesaria y que se complementa con nuestro proyecto. A l'Ugo Felipe suposo que a l'Ugo tindrà feina a l'Ugo Cúpolis, per tant també us recomano que sigui un munt de competència avui, no? Però coneix molt bé aquest tema del documentalisme solidari i podria fer grans aportacions per l'estudi que farem després de l'exposició de l'Espanyol, de l'Espanyol, de l'Ugo. El Quico Triola és el diagonal de Com Ràdio, la solidaritat i Com Ràdio han anat unides des de fa molts anys. Jo crec que el Quico, si no fos el Quico de la Ràdio, ara l'Ugo Ràdio ja està aquí, en el lloc que tenim, però però vaja, l'aposta de la Com per la solidaritat no, ja ho saps, no és nova, no? No és nova, però de totes maneres, perquè tu la vas una mica engegar i jo venia una mica del teu costat a posar la veu a aquell programa que feien que era el Tots per Tots i que ara hem incrementat una mica més. Jo només agraïa a tots vosaltres que heu optat avui per estar aquest matí amb aquests reportatges, amb unes coses que ja sabem, perquè de fet sensibilitzats estem tots, però que és una mica que tots plegats posem en comú que no som tan pocs i que podem fer encara moltes coses, no? I que tenim eines per explicar a tothom que no només hi ha avions que volen pel cel de Barcelona avui o que estem fent grans festes o grans coses que jo no sé quin tipus de sostenibilitat poden arribar a tenir, però que nosaltres podem fer altres coses. I aquestes altres coses potser són minoritàries, però crec que les hem de recolzar i sobretot des d'aquests aparadors públics que són la ràdio i les televisions públiques. Jo crec que aquest és un discurs que no cal que faci jo, és que és preceptiu, és el que s'exigeix des de la ciutadania. Nosaltres estem a disposició de la ciutadania
i com a tals hem de recolzar. I hem de recolzar coses que nosaltres fem, però coses que treballen els altres. Com per exemple, Hugo Salinas i aquests documentals, aquesta manera de fer, aquests documents que ja estava fet. Per tant, nosaltres l'únic que hem de fer, de catalitzadors, d'acompanyants, de ser un mes dels que forma part del que avui anirem veient. I sobretot els protagonistes tots vosaltres, no uns, que podeu col·laborar en que realment puguem fer coses perquè puguem canviar alguna mica aquestes inèrcies que ens aboquen diàriament tots els mitjans nosaltres també. Per tant, home, si posem algun element corrector, millor que millor. I si això que ho hem de fer amb voluntarisme dels companys i companyes de Tots per Tots, que avui no són aquí, però que no només ha sigut avui, sinó tots aquests dies treballant-hi, i no perquè els paguem més, sinó perquè ells s'ho creuen, ho volen fer-ho i així es fa, i amb l'ajut, evidentment, perquè si no d'altres anys es podria ser l'Ajuntament de Barcelona, en aquest cas de la Manuel Vila, que ha comptat sempre, no avui, sinó des de sempre, amb les apostes que des de com l'àrea que és per la solidaritat. Per tant, agraïm-vos a tots vosaltres que sou els protagonistes avui d'aquests documentals que també tindran la seva continuació demà a la vida. I si tot per bé, intentarem que també tingui continuïtat més endavant, perquè aquesta cosa que he fet, que ho hem preparat, que ja tenim més preparat, i segurament serveix avui aquí, però igual que passar-ho en altres escenaris, no? Sempre sense anar-hi, però és que m'he dit.